miraba en el espejo y no me hallaba. Yo era solo una sombra de la ayer. Bon dia, benvinguts un dia més a Canvia-me. Avui tenim un programa molt especial. No és de veres, Cristina? Ai, sí, Marta, estic encantada. Han vingut els xics de la meva falla. Són més guapos, a que sí, Pelayo? Hombre, això com més guapos... Ai, pues clar que són guapos, és que tu no entens de res. A ti qui t'agrada? Sempre esteu igual. Hi ha xics i xiques molt guapos i molt guapes i meravellosos en totes les falles. Ai, Natàlia, Molta raó, Natàlia. És de veres. A veure, anem a veure qui ha vingut avui, no? Vos pareix? Sí, anem a veure. Porto 20 anys anant a l'horta i encara no m'he dut una figa. Hola, soc el Raimundo i vinc del poble i tinc moltes ganes de fer-me un canvi perquè a les pelambreres no puc anar a ningú lloc. I això, jo vull menjar-me un torró i ganar aquestes vintes no pot ser. Pobret, però jo l'he vist molt especial. Ei, per què no ens fem Especiales. canvi express? Sí? Alguna coseta. Tu creus que sí, Natàlia? Sí, jo crec que sí. Ai, pues anem a fer què podem fer. Uns metges. Estos pelos fuera. Jo crec que això l'aniria molt bé a ella. Ay, este fleco. ¿Sí? Sí, jo també. Falta. A veure. Això. Ha quedat molt bé. Sí, però torna per una figura. Un quart d'aplaudiment. En lo guapa que soc, no entenc com no m'han fet fallera major. De que sí, està bo, eh? En les falleres, Pues que jo se crec- m'ha fet boniques Pues jo crec que no tant. no? Hola, me llamo Fátima y me agradaría ser fallera mayor de la Copa Falla. Pero yo no sé por qué, pero es que ningún hay y es que yo como fallera mayor. Y yo no sé por qué, porque mire, yo creo que estic ben bonica, no? Xics, jo pense que aquest canvi és molt complicat. Què us pareix si us ajunteu i feu el canvi entre els tres? Sí, jo crec que seria el millor. Jo crec que sí. Hi ha molta feina per fer. Haurien d'encarregar-se els tres. Anem, vinga. Anem, anem. Molta sort. Vinga. Hola, soc Amparo, la estilista. Amparo. Lo més important, solo el bollo de davant. Fátima, ara sí que pareixes algo. Pareixes una fallera bonica, ja tens el moño. A sols te falta una indumentària ben bona i ben bonica. Tenim a la millor, Enriqueta. Enriqueta, ¿sabes el que pasa? Que Fátima vol ser la fallera major i necessita un traje espectacular. Clar que sí. A veure, que te tome mida. Sí? Molt bé. Sí, ja tinc clar. A continuació anem a conèixer a Jesús, el pare de Fátima. Com estàs, Jesús? Molt bé. Jo volia preguntar-te, per què penses que Maria de Fátima, com a falla de major de la seva falla, és una xiqueta molt bonica, no? Pues sí, la verdad es que no me lo explique. Porque en lo buena chica que es y en lo guapa que está, no me la explique porque la falla no la explique que falla mayor. Jo també. Porque no tenemos buen gusto. Xics, com va el canvi? Que tenim moltes ganes de veure a Fátima. Marta, ha quedat meravellosa. Mare meua, mare meua. L'esperem